Per això li has de passar la utilització al Marc, per si pot localitzar-ho. Segur que na Laura ho està passant malament. Vale, vale. Vale, què? Però li passaran, no? Tio, sembla serio. Que sí, ara quan acabi de xerrar amb tu li passaré, però abans he de fer una cosa important, eh? És que no havien de fer un treball junts? Ostres, tu. Jo fui d'escap. Joder. No me fotis, Fede, que ho han d'entregar d'aquí 2 dies. Ho sé, però és que ara he quedat amb qualcú. Amb qui? Ara t'ho dic. Però una pregunta. Digues. Tu... Tu em veus bé? Sí, la connexió és bona, per... No, Beneit. Vull dir, si tu fossis una tia, què pensaries de mi? Perdona? Sí, no sé. Trobes que estic... catxes? T'agradaria el que veus? Nen, en sèrio m'estàs demanant això? Va, sigues sincer. No sé, tio. Jo te veig i no sé què dir-te. Què vol dir amb això? Però tu has vist això, eh? Tu ho has vist? El què? Pues mira que fort estic. Duc un mes i mig a tope, eh? Mira quin múscul. Mira quin múscul. Sí, i? Mare meva, tio, ets un sosaina. És que realment no sé on vols arribar. Mira, t'explic. Ara no puc fer el treball amb tu perquè he quedat amb la Cristina. Na Cristina Puig? Aquesta. Però què dius? Què li passa a la Cristina? Res. No, que què li passa? Doncs... que és més alta que tu, no pegau ni en cola. Per això he volgut suplir la meva altura en la meva força. Però tu has vist això? Eh? Mira-ho bé. Ui, sí, una cosa... Va, no m'entens. Però què he d'entendre? Jo... et veig com sempre. Vols dir... no se nota la feina que he fet? Bé... Què vol dir? Doncs... vol dir... tio, que ni fu ni fa. Deixa-ho estar. Escolta, per cert, si et xerres amb la Cristina, podries dir-li que si sap res de la pèrdua de la Laura. Potser sapigui alguna cosa. Si hi pens, li demanaré. No, si penses no, li demanes, pobre. Vale, ho faré. Mare meva, com estàs avui, tu? I demà, sense falta, fem el treball, Entesos? Sí, pesat. Au, idò. I m'expliques com t'ha anat amb la Cristina Puig, Ja veuràs que quedarà encantada amb el que tu no has sabut apreciar. Au, adeu. Va, no saps res aquest. A veure, anem a veure què tal. Sí, perfecte, mos col·logam bé. Vale. Anem a veure els cabells. Gira un poc per darrere així. Vale. Almenys bien, no? Vale. Bueno, da igual. Solo no traspases la pantalla. Vale. Veiem. Així. Buf, estic suant i faig una pudor. Menos mal que estic en una videoconferència i solo no traspassa. Bé, anem a practicar, que ja és l'hora. Hola, Cristina. Què tal? No. Ei, Cristina, com va? No. Massa fals. Ei, nena. Com et va la vida? No. Ostres, que ja em crida. Fede, i ets? Hola, Cristina. Vull dir, Cristridrina. Hola, què tal? Què et passa? Res. Escolta, saps això de na Laura?